El català és una llengua que s'utilitza als Països Catalans. Els Països Catalans són uns territoris en què la cultura catalana hi és present, la seva llengua, el seu folklore. En el dia d'avui us diré zones que no sabies que es parla català, que són o que no són dels Països Catalans. En primer lloc, l'Alguer. Què és l'Alguer? L'Alguer és una ciutat italiana que està a la illa de Sardenya i té poc més de 40.000 habitants. Resulta estrany que allà a Sardenya es parli català. Això és degut a que fa uns quants segles Pere el Cerimoniós va conquerir aquells territoris. I en aquella zona el català ha sobreviscut, a diferència d'altres zones que els catalans van invadir, com Sicília, Nàpols o molts més. A veure, que m'estic despistant i he de parlar de l'Alguer. Seguim. Com anava dient, la situació actual de l'alguerès, és a dir, el català de l'Alguer, és crítica degut a que ha hagut molta immigració de gent de parla italiana i això ha fet que en els últims anys hagi anat decaient. El Carxe. Què és? Doncs el Carxe és una regió de Múrcia en què es parla català. Té uns 600 habitants i en aquella zona el català no té cap reconeixement degut a que l'administració no l'ha comptat com una llengua més. El català a Malta. Malta és una petita illa situada en el Mediterrani en què la corona catalano-aragonesa es va instal·lar fa molts anys. Els catalans allà vam deixar una empremta de la nostra llengua, ja que moltes paraules en maltès, entre un 15 i un 25%, s'assemblen molt o tenen una gran similitud amb el català. El català a les universitats del món. L'Institut Ramon Llull fa anys que promou els estudis de la llengua i la cultura catalana a les universitats del món. Així doncs, hi ha a 150 universitats en què s'ensenya la nostra llengua. I recorda, protegir la llengua és important, és protegir la nostra identitat i és protegir a Catalunya.